situacions d'emergència, la ciutadania necessita informació oficial de primera mà a partir de la qual prendre decisions i reduir al màxim el risc. A més, la finalitat, l'Ajuntament de Carcaixent ha de dotar-se dels mitjans adequats per oferir el millor servei en matèria de comunicació i evitar que la ciutadania hagi de recórrer a fonts alternatives, la informació de les quals pot no ser certa o estar insuficientment contrastada. Per això sol·licitem que es disposi el que sigui necessari per establir un mitjà de comunicació institucional a partir de les diferents tecnologies a l'abast, que permeta a l'Ajuntament d'oferir en qualsevol moment informació d'interès per a la població, especialment en situacions d'emergència. I en aquest sentit, que s'exploren les possibilitats que ofereixen els mitjans habituals, ràdio i televisió, ja sigui a través dels canals digitals, internet o cable, així com especialment a través dels perfils oficials de l'Ajuntament en les xarxes socials, Facebook, Twitter, WhatsApp, SMS o qualsevol altre, i els corresponents protocols o procediments d'actuació.